Déu vos guard. L'Església dedica el diumenge, que cau dins l'octava de Nadal, a celebrar la festivitat de la Sagrada Família. Jesús, Maria i Josep, tres noms que són els més estimats per un cristià. Déu va voler que el seu fill encarnat naixés i visqués enmig d'aquesta comunitat d'amor que és una família, i que fos en el seu si on creixés en edat i saviesa, aprenent en l'humà de les virtuts i destresses dels seus pares. En els dos textos alternatius de l'Evangeli de Sant Lluc, que la litúrgia ens proposa en aquesta data, se'ns narra la vida d'infància de Jesús a Natzaret amb paraules semblants. Després de l'episodi de la presentació en el temple, quan tornen a casa, diu: l'infant creixia i s'enfortia, ple de saviesa, i Déu li havia donat el seu favor. I passat el temps, després de l'escena en la qual és perdut i retrobat, el relat anota: després baixà amb ells a Natzaret i els era obedient. La seva mare conservava tot això en el seu cor. Jesús creixia en edat i saviesa i tenia el favor de Déu i dels homes. Del Evangeli de Sant Lluc. Jesús va tenir una casa com nosaltres i una família, i no hi ha dubte que la de Natzaret és el model de tota convivència familiar. Els pares viuen pel seu fill i aquest com devia estimar els seus pares. Els devia estimar com Déu estima. El resultat devia ser l'expressió màxima de la riquesa de l'encontre, l'amor entre uns i altres. La casa no són només les parets, un lloc físic on un troba refugi, que tanqui amb clau, sobretot a la nit, per sentir-se segur. Això és molt, però no ho és tot. Quan es parla de persones sense sostre, sembla que es faci referència a poder acollir-se per protegir-se de les inclemències del temps o dels perills que es puguin esdevenir. En canvi, allò que acostuma a faltar-los més són uns llaços d'amor efectius. Seria més exacte anomenar-los persones sense llar. També Jesús, Maria i Josep van passar per l'experiència de no tenir un sostre fins que es van acollir en una cova o en un estable a Betlem, però sempre van sentir la calor de llar que fa l'amor. En aquesta festa, a punt de començar l'any 2015, demano a la Sagrada Família que mai no falti l'afecte en el si de les nostres llars, que siguem capaços de perdonar si cal, i així viure en la gràcia de Déu, que és amor. Adéu-siau.